El cementiri municipal rep aquests dies un gran nombre de ciutadans i ciutadanes amb motiu de la jornada de Tots Sants. Els visitants s'apropen al complex per portar flors als seus difunts. Com cada any, l'Ajuntament ha preparat un dispositiu especial per aquests dies. Bona tarda, de seguida els expliquem aquest dispositiu i les activitats que hi ha programades al cementiri municipal. Abans, però, repassem d'altres qüestions el sumari de titulars. El dia 31 l'Ajuntament acollirà dos plens. A les 4 de la tarda celebrarà un ple extraordinari per l'aprovació del projecte d'ordenances de 2014. Just després es farà el ple ordinari del mes d'octubre. Quatre candidats es disputen al rectorat de la UPC a Terrassa en les eleccions que es celebren aquest dimarts. El nou rector substituirà en el càrrec Antoni Giró. L'Orquestra Simfònica del Vallès i el Cor Amics de l'Òpera de Sabadell estrenen dimecres al Teatre La Faràndula l'òpera La Flauta Màgica. Després anirà a diverses ciutats catalanes dins el cicle Òpera Catalunya. L'alcalde Jordi Ballar ha visitat aquest dimarts al matí el complex funerari per conèixer les millores que s'hi han fet els últims dies. Com cada any, per facilitar el transport fins al cementiri per la Diada de Tots Sants, hi haurà un autobús gratuït. Es calcula que entre 40.000 i 50.000 persones visitaran el cementiri per motiu de Tots Sants, 23.000 entre el 20 i el 28 d'octubre, 6.000 persones aquest dilluns. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha visitat també el complex funerari per veure de prop les obres de millora i els detalls del dispositiu especial d'aquestes dates. Entre les actuacions figura la instal·lació de dos nous terminals del servei d'informació que substitueixen els antics. I aquest any, sobretot, doncs, hi ha una aposta molt clara pel que són les noves tecnologies, amb aquestes dues pantalles tàctils que bàsicament doncs, serveixen perquè de forma ràpida doncs, tots els ciutadans puguin trobar informació sobre els serveis que ofereix la funerària o fins i tot doncs, per poder localitzar doncs, exactament on es troben els seus difunts. No? També s'han adequat els blocs 105 i 106 per facilitar l'accés de persones amb problemes de mobilitat. Aquestes actuacions tenen un pressupost de poc menys de 40.000 euros. Ballart anava acompanyat del tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega, i de la resta de membres del Consell d'Administració de la Societat Municipal. Sobre la liberalització del sector i la propera obertura a la ciutat d'un servei funerari privat, Vega ha afirmat que podria servir per abaratir costos. I realment, si això contribuís a donar un millor servei i a un preu més econòmic, doncs mire, benvingut. El que volem i hem volgut sempre des del consistori és donar el tractament d'un servei molt especial al ciutadà perquè precisament l'arriba en un moment molt delicat, molt sensible de la seva vida. Al llarg del recorregut, la comitiva ha encès el PBT del monument a les víctimes de la Riuada i ha fet una ofrena floral als difunts del temple multiconfessional, on figura el llistat de defuncions dels últims mesos. Més de 2.000 persones, 1.400 terrassencs i terrassenques. El nombre d'incineracions s'ha doblat en una dècada, passant del 21% al 42% al 2012, un fet que, segons els experts, demostra un canvi cultural. L'alcalde també ha fet una ofrena a la sepultura de la regidora socialista Consol Torres. Com cada any, per facilitar el transport fins al cementiri, l'1 de novembre hi haurà un autobús gratuït que sortirà de l'estació del Nord i un vehicle adaptat ajudarà les persones amb dificultats de mobilitat a desplaçar-se per dins del recinte. Aquests dies també es pot veure una exposició sobre els costums i ritus funeraris des de la prehistòria a l'actualitat. L'Ajuntament prepara doble sessió plenària. Aquest dijous es debatran les ordenances fiscals de 2014. A més, també celebrarà el ple municipal corresponent al mes d'octubre. Una sessió on es debatran 6 propostes de resolució. El ple del mes d'octubre debatrà un total de 6 propostes de resolució. S'han donat a conèixer aquest dilluns en l'habitual reunió en Junta de Portaveus. Convergència i Unió presentarà una moció per donar suport a les comunitats de veïns que pateixen impagament de quotes per part dels bancs. El text insta les entitats financeres a liquidar els deutes i proposa oferir un servei de mediació i assessorament al veïnat afectat. També demana a l'Ajuntament a tenir en compte les entitats que no estiguin al dia dels seus comptes pendents a l'hora de contractar els seus serveis i al govern a fer les modificacions normatives necessàries per garantir els pagaments. D'altra banda, el PSC portarà al ple les demandes del sector de les ambulàncies mitjançant una moció per donar suport
porta les mobilitzacions en defensa del model de transport sanitari públic a Catalunya i els drets laborals dels seus treballadors. Els socialistes també presenten una proposta de resolució per donar suport a una nova fórmula de gestió per als centres comercials urbans que es basa en el model de la Fundació Comerç Ciutadà de Catalunya. Pel que fa a Iniciativa, portarà a ple tres propostes. Una pretén diagnosticar i pal·liar l'anomenada pobresa energètica a Terrassa i l'altra proposa diverses mesures per garantir l'assistència residencial a les persones dependents. L'altre text, consensuat amb el PSC i Convergència i Unió, pretén que l'Ajuntament condemni el franquisme i doni suport a la querella que està en marxa a l'Argentina. A més, Iniciativa ha fet dues propostes d'acord de Junta de Portaveus. En una demanen que l'Ajuntament sol·liciti als jutjats de Terrassa la suspensió dels desnonaments, atenent a la sentència del Tribunal Europeu dels Drets Humans. A l'altra se solidaritzen amb els treballadors de Panrico en la defensa dels seus llocs de treball i la viabilitat de l'empresa. El ple d'aquest dijous comptarà també amb la intervenció dels iaioflautes Terrassa en l'apartat de participació ciutadana. L'entitat vol donar a conèixer el seu desacord amb la reforma de les pensions i demana que es retiri. El ple de dijous també aprovarà dos temes relacionats amb l'esponjament de Can Anglada. D'una banda, la taxació conjunta del bloc número 8 i de l'altra, un conveni tipus que en els casos en què el propietari renuncia al reallotjament. L'esponjament de Can Anglada segueix avançant i superant tràmits. El mes de gener s'espera fer l'enderroc del primer dels tres blocs que conformen la primera fase. Es tracta del bloc número 9, que ja està gairebé buit. El ple municipal d'aquest dijous s'ha d'aprovar, d'una banda, la taxació conjunta del bloc número 8, és a dir, el total que s'haurà de pagar pels costos de reallotjament i indemnització de les famílies. De l'altra, també s'ha d'acordar un conveni tipus en els casos en què el propietari renunciï al reallotjament. Sí, són els casos, bàsicament, de propietaris que tenen hipoteques molt elevades i el que fem amb aquest model de conveni és arribar a un acord entre l'entitat financera, el propietari i el propi ajuntament d'indemnitzar el propietari i, en canvi, doncs, deixen l'habitatge, cancel·len la hipoteca amb una dació en pagament. Renuncia al reallotjament perquè la hipoteca que té, la càrrega que té sobre la seva finca és molt elevada i li interessa més doncs, acabar aconseguint la dació en pagament del pis, diguéssim, renunciar, i a canvi d'una indemnització doncs, buscar-se la vida de lloguer o un altre mecanisme. Diguéssim, són hipoteques molt, molt elevades i la situació personal de cadascú pot haver canviat i li interessa doncs, precisament prioritzar el tema de la renúncia de la hipoteca, precisament cancel·lar la hipoteca. L'esponjament de Can Anglada preveu l'enderroc de 6 blocs en mal estat i reallotjar una seixantena de veïns. Els blocs 7, 8 i 9 està previst tirar-los a terra el 2014 amb un pressupost de 6 milions d'euros. En aquests moments, 19 pisos ja estan buits. 12 veïns s'han reallotjat als pisos de la Societat Municipal d'Habitatge de Torressana, 3 han optat per buscar pis al mercat privat, en un pis hi havia un llogater i 3 estaven buits. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, va rebre ahir dilluns a la tarda una representació de l'Associació de Veïns de l'Antic Poble de Sant Pere, encapçalada pel seu president Jaume Rosset. La trobada va tenir lloc a l'alcaldia de l'Ajuntament. Els veïns van plantejar a Ballar les principals inquietuds i projectes del barri. Així li van traslladar temes com la necessitat de recuperar la seu electoral al barri, la reactivació del projecte de l'alberg a l'antic Ajuntament o aspectes d'incivisme que, diuen, ha propiciat la peatonalització de l'antic poble de Sant Pere. Educar en l'estalvi energètic i econòmic és l'objectiu d'un projecte de cooperació on participen 6 escoles públiques de Terrassa. A la iniciativa també s'hi han sumat 3 instituts i 2 centres concertats. Reduir les emissions de CO2 a l'atmosfera un 20%, estalviar un 20% en el rebut de la llum i ser més eficients energèticament i fomentar la cooperació de tota la comunitat educativa per aconseguir-ho. Aquests són els 3 objectius d'un projecte d'estalvi energètic cooperatiu que posen en marxa 6 escoles públiques: Serra de l'Ubac, Roser Capdevila, França, El Vallès, Joan Marquès, Casals i Enxaneta. Es calcula que la factura elèctrica d'aquests 6 centres és de 109.400 euros. Aplicant mesures senzilles com apagar els llums de la classe quan és l'hora del pati i altres accions que no perjudicarien el confort dels alumnes, es preveu estalviar un 20%, uns 22.000 euros anuals. El projecte s'anomena 50-50,
50 perquè el 50% de l'estalvi econòmic que s'aconsegueixi, l'Ajuntament el destinarà a pagar l'assessorament de l'activitat. L'altre 50% revertirà directament a les escoles, un 25% servirà per consolidar i continuar estalviant i l'altre 25% es destinarà a activitats, beques o ajuts. Això és molt important, sobretot de cara als nanos, de cara als alumnes, perquè ells veuran, diguem-ne, que el seu esforç doncs ha tingut una recompensa. Medi Ambient i Educació col·laboren en aquesta activitat perquè es vol generar un canvi d'hàbits i una nova consciència en les futures generacions. A banda de les 6 escoles públiques, també participen en el projecte els instituts Can Jofresa, Cingla i Terrassa i les escoles concertades Badruna i Delta. El projecte d'estalvi energètic cooperatiu 50-50, estalvi i eficiència energètica a les escoles de Terrassa, es va iniciar a l'abril. Fins ara s'ha avaluat el punt de partida de cada centre. A l'abril de 2015 es podrà xifrar l'estalvi econòmic i energètic. No a l'estafa elèctrica és el títol del taller que s'ha fet aquest dissabte a Terrassa, un acte organitzat per Iniciativa per Catalunya Verds. A la sessió s'ha analitzat la situació actual del sector, tot plegat per intentar avançar cap a un nou model energètic. Segons Iniciativa, l'actual sistema està en mans d'un oligopoli elèctric. Al taller també s'ha parlat de com interpretar les factures o conèixer fórmules per estalviar energia. La jornada ha comptat amb la participació de la cooperativa Som Energia i l'auditora energètica Sílvia Invers. Estem pagant molt més del que estem pagant ara en termes de costar. No... I el Centre Cívic Montserrat Roig va acollir divendres a la tarda una taula rodona amb el diputat al Congrés per Esquerra Republicana de Catalunya, Joan Tardà. El republicà va parlar sobre estrangeria i ciutadania. A la taula rodona també hi van participar membres de la formació a Terrassa com Isaac Alberg o Antonio Cazorla. Normalmente, si mano de obra barata a este país para la burbuja económica, nos encontramos en la situación en la cual nace histórico de España, que han sido los culpables realmente. La comunitat universitària de la UPC escull avui nou rector. Al campus de Terrassa, catedràtics, professors, estudiants i personal d'administració i serveis de la universitat poden exercir el seu dret a vot a l'Etxeiat. Els catedràtics Antoni Elias, Enric Fossas, Gabriel Junyent i Juan Jesús Pérez són els candidats que opten a les eleccions a rector de la Universitat Politècnica de Catalunya, les quals se celebren aquest dimarts. El rector de la UPC és elegit per la comunitat universitària mitjançant una elecció directa i per sufragi universal, lliure i secret, entre catedràtics d'universitat que estan en actiu i que presten serveis a la universitat. Poden participar en la votació tota la comunitat educativa de la UPC, però de forma ponderada. Els professors doctors amb vinculació permanent a la universitat tenen un 51% dels vots, la resta de personal docent i investigador un 14%. Els estudiants un 24% i el personal d'administració i serveis l'11% restant. Un cop fet l'escrutini, el rector serà nomenat per la Generalitat. Abans, però, es proclama rector en primera volta el candidat que aconsegueixi el suport proporcional de més de la meitat dels vots a candidatures emesos vàlidament. Si cap candidat no l'assoleix, cal fer una segona volta que tindria lloc el proper 13 de novembre i a la qual només poden concórrer les dues persones que han rebut més suport en la primera volta. El nou rector de la UPC substituirà en el càrrec Antoni Giró. Mutua Terrassa celebra aquest dimarts la novena jornada d'actualització en l'àrea pediàtrica dedicada aquest any a les eines de millora en l'atenció pediàtrica urgent. Diverses ponències aborden temàtiques com ara l'estabilització del pacient greu en un centre d'atenció primària, novetats en el tractament de les convulsions a urgències o també novetats en urgències d'infermeria, entre d'altres. Les ponències van a càrrec de professionals d'atenció primària de Mútua i de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa. La jornada està dirigida a pediatres, metges de família, infermeres de l'àrea pediàtrica i residents de pediatria i medicina de família. Eines per millorar l'atenció al nen. Casos clínics per donar lloc a situacions de gravetat. Avui és caminar junts per posar-nos...
400 euros és la xifra que va recaptar dissabte l'establiment El Gall Roig, Patchfield d'Or del carrer Arquímedes per la Marató de TV3, que aquest any estarà dedicada a les malalties neurodegeneratives com l'Alzheimer. L'alcalde Jordi Ballar i la regidora Josefina Soler i Carme Labòria van assistir a l'activitat celebrada a la plaça Salvador Espriu. La 22a edició de la Marató de TV3 se celebrarà el 15 de desembre. I no deixem la solidaritat perquè dissabte el Centre Cívic Montserrat Roig va acollir el festival solidari Missa i Noes. Estava impulsat per l'associació Missa i Noes amb l'objectiu de trobar finançament per a fer tractaments especialitzats a Filadèlfia, als Estats Units, a dues criatures terrassenques afectades per malalties estranyes. Els tractaments els permetrien millorar la qualitat de vida. Moment ara per als esports, quarta derrota consecutiva del Sant Cristòbal aquest diumenge. Els parroquials han perdut 1-2 davant del Mollet, resultat que els situa a la 16a posició de la taula. El Sant Cristòbal no troba la fórmula per capgirar la dinàmica negativa de joc i de resultats en la que ha entrat. Aquest diumenge els parroquials han sumat la quarta derrota consecutiva, després de perdre per 1-2 amb el Mollet. Abans del partit s'ha guardat un minut de silenci per la mort del porter del Girona B, Nil Marín, en accident de trànsit. L'equip de Rafa Bermejo pràcticament no ha generat perill en atac en el primer temps. No ha marxat al descans amb desavantatge per la falta de punteria del seu rival en algunes accions, perquè el pal ho ha evitat, o si no, el porter Francis amb les seves aturades. L'ocasió més clara del Sant Cristòbal ha estat un gol ben anul·lat per fora de joc de Rubén Ruiz. En el segon temps, els agarencs han buscat més la porteria rival, tot i que el Mollet també s'ha pogut avançar en un cop de cap de l'exterracista Romero. En el minut 54 ha arribat el 0-1 en una jugada en la que el Sant Cristòbal ha reclamat fora de joc. Chema, que feia un minut que havia substituït Babi, remata porteria. Francis desvia la pilota, però Rubén agafa el refús per avançar el seu equip. 3 minuts més tard ha arribat el 0-2, obra de Romero, en una acció on els parroquials han reclamat falta del davanter sobre Òscar Vega, que s'ha retirat lesionat. A partir de llavors, els de Bermejo s'han volcat en atac. José Sánchez, en una bona acció de tot l'equip, ha retallat distàncies en el minut 74. El gol de l'empat, però, no ha arribat, tot i que Andreu i Rubén han disposat d'ocasions per arrencar un punt. Pues nos hace sobre todo falta en esas jugadas puntuales no tener esos errores de concepto, no porque no es cuestión de actitud, porque el equipo está dando la cara, están trabajando, estamos muy contentos en estos aspectos, pero sí a nivel mental, en esa toma de decisiones, sobre todo a nivel defensivo, nos está pasando factura. El Sant Cristòbal és 16è, ocupant llocs de descens. Diumenge visita el tercer classificat, el Sabadell B. Si el Sant Cristòbal ha de visitar el Sabadell B, el Terrassa Futbol Club reu diumenge la Muntanyesa. Per aquest partit, el club agarenc desitjaria veure una major presència d'aficionats a la graderia. Per aquesta raó, promou una nova campanya per sensibilitzar la massa social i que porta per lema "Nosaltres som socis, i tu?". La campanya la signen els integrants de la primera plantilla, tots ells amb el carnet de soci. Tant jugadors com cos tècnic demanen una major complicitat a la ciutat i posen com a exemple la bona trajectòria esportiva de l'equip i la bona gestió econòmica de l'entitat en aquests darrers anys. Una campanya que s'ha presentat degut a la fluixa captació de socis que hi ha hagut aquest estiu quan es podien retirar els abonaments abans que s'iniciés la temporada. I el nedador Albert Puig i els waterpolistes Iñaki Aguilar i Ricard Alarcón han participat aquest dilluns a la recepció que ha fet el president de la Generalitat als esportistes que van participar al Mundial de Natació d'aquest estiu. Aquest dilluns, el president de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, ha presidit la recepció oficial que s'ha organitzat per felicitar els esportistes catalans que van participar en el Campionat del Món de Natació, que es va organitzar l'estiu a Barcelona. Entre els guardonats hi havia els tres components del Club Natació Terrassa presents en aquesta cita, el nedador Albert Puig i els waterpolistes Iñaki Aguilar i Ricard Alarcón, que han assenyalat quins són els propers reptes per a la nova temporada. Aquest any toca preparar els europeus, que són a Berlín, i ja la següent temporada preparar els mundials, que es fan a Kazan, a Rússia, i sí, a intentar fer-ho el millor possible, i si no... I perquè, si no, una medalla estaria molt,
Molt bé. Aquesta temporada no hi haurà cap partit fluix. Nosaltres, el primer partit contra el Barceloneta, creiem en la victòria. O sigui, nosaltres no donem cap partit per perdut, però bueno, hem de saber aixecar-se d'això i començar a donar la lliga a tope i donar a tots els partits el màxim i intentar que el partit de tornada amb el Barceloneta no passi el mateix. En el Mundial, Puig va ser un dels integrants del relleu estatal que va batre el rècord d'Espanya del 4x200 metres lliures i va quedar-se a tocar de la plusmarca espanyola en els 200 estils. Per la seva banda, Alarcón i Aguilar van aconseguir la cinquena posició final amb la selecció de waterpolo. No deixem la natació, però parlem ara de bàsquet. L'equip masculí es va retrobar diumenge amb la victòria superant el Masnou per 13 punts. El natació se situa ara en 12a posició. Després de dues derrotes consecutives, el Club Natació Terrassa ha trobat de nou el camí de la victòria a la Copa Catalunya de Bàsquet. Aquest diumenge, el conjunt de Vicente Gómez ha superat per 87-74 el Masnou en un partit que s'ha decidit a la pròrroga. L'inici dels agarencs ha estat brillant, amb un alt percentatge en el tir de camp de tot el seu 5 inicial. Al final del primer quart, el Natació guanyava 20-11, però els del Maresme han sabut reaccionar a temps. Al descans ja havien equilibrat el partit a 31 punts i al tercer i a l'inici de l'últim quart han estat clarament superiors. L'avantatge era de 16 punts, però els terrassencs no han donat el partit per perdut en cap moment i amb un parcial de 17-2 han forçat la pròrroga. En el temps afegit, els de Gómez, més sencers físicament, s'han acabat emportant el triomf. El Natació és 12è al grup 1, ocupant plaça de promoció de descens amb un balanç de 3 victòries i 4 derrotes. Pitjor li van les coses a l'Esfèric, coent solitari del grup segon amb 7 derrotes en 7 partits. En aquesta darrera jornada, els de Manel Blanco han caigut per 82-59 amb l'Igualada. Per la seva banda, el Sant Pere Castellà es va haver d'ajornar i ja són 2 els partits que té pendent el conjunt de Xavi Camacho. Aquest divendres, diada de Tots Sants, jugarà el que té suspès amb el Jack Sants. En bàsquet femení, derrota de la Joventut Esportiva Terrassa contra el Platges Mataró. El Club Natació Terrassa també ha perdut contra el Sant Cugat. La Joventut Esportiva Terrassa continua última a la classificació, el grup segon de la Copa Catalunya. Aquest diumenge ha sumat la 6a derrota de la temporada, després de perdre la pròrroga per 80-78 a la pista del Platges de Mataró. L'equip de Pere Sancerni ha ofert dues imatges molt diferents. En els dos primers quarts ha dut la iniciativa en el marcador, gràcies a la bona defensa i a la seva regularitat en atac. Al descans, les agarenques guanyaven 28-46, però a la represa, el Mataró ha tibat de les jugadores més determinants de l'equip, algunes d'elles amb experiència en superiors categories en d'altres temporades. Les locals han capgirat el marcador, fins al punt de forçar la pròrroga i emportar-se el triomf. La jornada no ha estat molt millor a la primera catalana femenina. El Club Natació Terrassa ha perdut per 54-46 a la pista del Sant Cugat i ja ocupa places de promoció de descens. Pitjor és la trajectòria del sènior B de la JET, que encara no coneix la victòria a la Lliga. L'última derrota ha estat a la pista del Molins per 55-47. La flauta màgica arriba aquest dimecres a la Faràndula de Sabadell. L'Orquestra Simfònica del Vallès estrena l'òpera de Mozart sota la direcció de Daniel Gil de Tejada. Després de Sabadell, la flauta màgica també es podrà veure a d'altres poblacions, com Sant Cugat. L'Orquestra Simfònica del Vallès i el Cor Amics de l'Òpera de Sabadell estrenen aquest dimecres al Teatre La Faràndula l'òpera La flauta màgica de Wolfgang Amadeus Mozart. Dividida en dos actes, es tracta d'un text farcit de símbols maçònics i considerada l'òpera més representada del món. Combina una part d'òpera bufa amb personatges còmics amb una altra de caire més solemne amb personatges més aviat seriosos. La flauta màgica és dirigida per Daniel Gil de Tejada, col·laborador habitual de la Simfònica del Vallès. Aquests darrers dies s'han intensificat els assajos arran de la complexitat d'una representació que combina una orquestra simfònica i un cor d'òpera.
La ópera es un poco más complicada porque tenemos que bajar al foso y entonces tenemos luego los cantantes que están moviéndose y están haciéndolo todo de memoria. Entonces, claro, cuando tienes un sinfónico está todo el mundo quieto y todo el mundo te está mirando. Aquí hay muchas cosas que por eso hacemos tantos ensayos escénicos conmigo, para tener en cuenta los movimientos, cuando podemos fallar y bueno, por eso se complica la cosa. La flauta màgica s'estrena aquest dimecres a la Faràndula de Sabadell i es representa també dijous, divendres i diumenge. Després anirà a Reus, Sant Cugat, Lleida, Manresa i Tarragona, dins del cicle Òpera a Catalunya. Continuen les activitats del cicle Octubre Més de la Gent Gran, un ampli programa dedicat especialment al col·lectiu de la tercera edat. Aquest dilluns s'ha celebrat una nova activitat, es tracta del Xou amb el Compromís Social, un espectacle que s'ha pogut veure a l'Auditori Municipal. Hi han participat diferents entitats de gent gran de la ciutat. Un seguit d'actuacions que han fet gaudir d'allò més el nombrós públic assistent a la sala, entre ells la regidora de Gent Gran, Josefina Soler, que no s'ha pogut perdre l'espectacle. Doncs de moment això és tot. Recordin que poden seguir l'actualitat a través de la Ràdio Municipal de Terrassa i també a les xarxes socials d'aquesta casa. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una bona tarda.